Senyors, senyores, parlem clar. Estem en guerra. No s'espantin, no s'espantin. No és una guerra convencional, ni és una guerra exclusiva entre Catalunya i Espanya. No. És una lluita sobre el control del poder. És fàcil d'entendre. Mirin, tot el que diré és segons la meva perspectiva i el meu punt de vista. I puc estar equivocat. Fa temps que intento posar sentit al trencaclosques, aquelles peces que no m'encaixen. I a partir dels judicis, amb els testimonis, fets i coses que m'ha dit gent amb rellevància i credibilitat, crec que he trobat una explicació al que va passar i està passant i passarà. Intentaré explicar-ho d'una manera ordenada i molt simple. S'han fet mai la pregunta de per què vam poder votar el dia 1 d'octubre? Per l'heroi de les urnes, sí, l'heroi de les urnes. Per l'organització, sí, també. Però les escoles haurien d'haver estat tancades per ordre judicial. L'element clau, el que va fer que finalment es pogués votar, és la gent. I més concretament els CDRs, aleshores Comitès de Defensa del Referèndum. Sense aquelles activitats durant tot el cap de setmana, dins de les escoles, impedint així la presentació, no haguéssim pogut votar. Si us fixeu, els fiscals i magistrats volen relacionar la gent que es va manifestar a Economia i a les escoles amb alguna entitat, associació. Estan desesperats per trobar un fil al que agafar-se. Volen demostrar que era gent violenta, radicals perillosos, terroristes. Per què? Per què tanta insistència? No us ho heu preguntat? Mireu, la insistència crec que és perquè contra la gent no poden actuar. I a més no volen donar legitimitat al que va fer la gent. Volen fer veure que només era una cosa d'uns quants tarats, que a més, hi ha uns que van arrastrar a una pobra població que estava abduïda. Clar, contra pares, mares, avis, joves, famílies que d'una manera organitzada i pacífica, sense cap sigle de partit al darrere, estava defensant la dignitat i el seu dret de poder votar, no poden actuar. Admetre que era una cosa espontània i no premeditada, una cosa que era d'un col·lectiu i no d'uns quants, tira tot el relat de rebel·lió per terra. I a més, fa palès el malestar d'una part de la població catalana que va desobeir conscientment. Tampoc poden actuar sobre més de 2 milions de persones, decidides a desobeir. Sí poden fer-ho sobre les institucions, càrrecs, polítics, però no ho poden fer sobre la meitat de la població. Només ho poden fer de manera individual, però no com a col·lectiu. I és això el que fa por a tothom, no només a l'estat espanyol, sinó a tots. Perquè quan el poble s'autoorganitza, és capaç d'aconseguir-ho tot. Fixeu-vos que en el moment que el poble agafa el control és quan tothom es posa a tremolar. Mossos, policia, guàrdia civil, polítics, perquè el poble és la força més gran que té un país i això ho saben tots. Escoltant les declaracions dels testimonis, no hi ha alguna cosa que us fa pensar que el que va passar és perquè tot va sortir de mare? Que se'ls va descontrolar. És a dir, i torno a dir que arribo a aquesta conclusió i puc estar equivocat, però crec que els nostres no volien fer el referèndum. I m'agradaria que no es malinterpretés les meves paraules. No estic dient que els partits independentistes no siguin independentistes i que no vulguin la independència. No. Segur que la volen. El que no volen, o no tenien intenció i no tenen intenció, és pagar el preu que cal per aconseguir-la. Si el preu és massa alt. I la gent, quan va agafar el control, els va espantar. Em dóna la impressió que es va preparar tot pensant que l'Estat ho aturaria tot abans de que poguessin fer el referèndum. La idea seria, nosaltres no estem fent un pas enrere, sinó que és l'Estat que no ens ha permès fer el referèndum. I clar, llavors ja tenim el pretext i les excuses. I a partir d'aquí començarien les negociacions. I fixeu-vos que les negociacions sempre han estat, fins al final, perquè el Santi Vila tenia contacte permanent amb gent del govern espanyol. Per tant, en tot moment es buscava una negociació abans del referèndum i després. El que no esperaven de cap manera, és que la gent actués per compte pròpia
amb tanta convicció, sense líders que els diguessin què han de fer. Recordo com es van començar a autoorganitzar grups a les xarxes socials. No va ser ni l'ANC, ni els partits. La gent per iniciativa pròpia, ja no era una cosa controlada per les entitats, sinó espontània, davant la necessitat de, hem de votar el dia 1 d'octubre. En el moment que els partits van veure aquest empoderament i determinació i valentia de la gent, van entendre que no ho podien parar. Fixeu-vos que alguns consellers van dimitir, veient que el xoc era més que inevitable, el que demostra que no creien que arribarien tan lluny, perquè tu no et poses en alguna cosa i quan estàs a punt d'aconseguir-ho marxes. Davant el xoc, els Mossos, i el Trapero ho deixa molt clar, es veien amb un marrón, amb un problema a sobre. Davant, ells diuen, la irresponsabilitat dels polítics. No crec que esperaven aquest escenari ningú d'aquesta manera. La gent sortirà a votar. I què farem llavors nosaltres els Mossos? Quines ordres tenim? A qui obeïm? Generalitat? Estat? I per això les reunions a correcuita i amb urgència. El president, el Puigdemont, estava preocupat. Això no es pararà i la gent està decidida a votar. Si us fixeu, cap partit es va desmarcar en cap moment. Sabien que el qui diria no, això no es pot fer, seria marcat amb el dit acusatori pels altres i seria el traïdor. Per tant, obligatòriament calia anar cap a un escenari desconegut i perillós. A més, amb conseqüències. Veient aquest escenari, Puigdemont ho tenia clar i convoca la Junta de Seguretat. Cal preservar la convivència ciutadana. Protegir la gent, vaja. Però el de Cobos, en certa manera, el que li diu és no, Puigdemont, no. Lo primero es cumplir la ley. Es tu problema si has llegado tan lejos. Nosotros pasaremos por encima de la gente si es necesario. I així va ser. L'operatiu preparat conjuntament entre Mossos, policia i Guàrdia Civil, Trapero ho diu molt clar, no es va complir. Ells van tirar per la seva, el govern espanyol va tirar per la seva. Davant la impossibilitat de frenar el referèndum, van anar a atemorir i escarmentar la gent. És, vosotros votaréis, pero recibiréis. Els cops van anar per la gent. Les urnes els importava un pito, era l'excusa. L'objectiu veritable era castigar la gent. La gent que va gosar desobeir a l'Estat. I que això servís d'exemple i càstig exemplar a qualsevol persona, també d'altres autonomies. És un aviso a navegantes. Si algú ens desafia, ja sap el que li espera. Si el referèndum era il·legal, ho teníem molt fàcil. Diuen, no té validesa, Europa hagués dit amén i ja està. Però no, perquè no era el referèndum en si, sinó el peso de la ley. Nadie está por encima de la ley. I per això també la poca reacció europea. Perquè, en definitiva, és el desafiament de la gent, la legitimitat enfront la legalitat. Espanya i Europa es van espantar de veritat. Una gent havia desafiat el poder, el sistema, s'havia plantat i a la cara els li vam dir no teniu poder, no ho reconec com a amos, no et tinc por i la meva voluntat està per sobre de la teva llei. I em pots pagar tant com vulguis, però darrere meu hi ha un altre i un altre i un altre. S'ha acabat. Vull votar i votarem. Si us fixeu, les cares dels polítics catalans el dia 1 d'octubre és bueno, i ara què farem? Estan pagant a la gent, no s'arronsa, el referèndum s'està fent i no tenim res més preparat. A veure si tenim sort i Europa reacciona i diu alguna cosa. L'Estat va perdre tot el control sobre la gent perquè finalment van votar. I no oblidem, van guanyar. I Europa no reconeixerà el referèndum perquè sap que realment vam guanyar. Vam guanyar el control del poder. Ens vam empoderar. I això fa tremolar a tots els estats-nació europeus. Però tornem als polítics catalans. I ara què fem? Com sortim d'aquest atzucat? Això no ho havíem contemplat. I des de llavors comença l'improvisació. Improvisació que continua. Per això, a partir d'aquí, tantes reunions, suspensions de plens. Vosaltres creieu que si teníem pensat i planificat més enllà de l'1 d'octubre, a què venien aquestes reunions d'última hora? Tanta desinformació i desautoritzacions i canvis sense comunicar? I és que el control del poder no només és una cosa que interessa a Europa i a l'estat espanyol, sinó també a Catalunya, al govern català. Mireu l'actitud dels partits polítics catalans. Enteníeu la situació? Tanta por
tanta por els fa que el poder canviï de mans i retorni a la ciutadania? El dia de la proclamació de la independència ens van dir tranquils, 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 aneu a casa que ja us avisarem quan toqui. I no van avisar. Per què van desinflar la revolució? I aquí està el quid de la qüestió. Diria que si enteneu això, ho entendreu tot. Des de que naixem, som unes peces dins d'una gran maquinària, dins d'un sistema. No importa si un es fa malbé, en posem un altre, que sabem que és igual i encaixa perfectament. Ens preparen no per pensar, participar i millorar en el desenvolupament d'un país, sinó per servir, per servir-los, per obeir cegament encara que siguin lleis injustes, perquè cal acatar la llei. I les lleis qui les fa? I amb quina intencionalitat? Quina protecció té un ciutadà davant d'una llei injusta? Les fan per beneficiar a la gent o a uns quants? Els dies anteriors i el dia 1 d'octubre, la gent no va necessitar líders, es va empoderar. El control era en mans del poble. Nosaltres marcàvem les pautes, el temps. Llavors, clar, a on quedava la figura dels partits polítics del poder? Perquè si canvien les normes de joc, on queda aquest aferrament al poder, a la poltrona i al sistema? Què passaria amb les 40 o 60 famílies que tenen tant de poder a Catalunya? Acceptarien aquestes un país on es pugui decidir sobre tot? Enteneu? És molt clar. El que espanta és l'empoderament. Espanya, Europa i el món. Europa no va dir res perquè la gent, de manera pacífica, havia passat per damunt del control del poder. Havia creat un precedent de cara a països que se senten oprimits i de cara als ciutadans en general. Que la legitimitat va passar per sobre de les lleis, de les normes, que si la gent vol, pot. Aquest és el missatge que vam enviar. I aquest precedent significa una revolució de baix cap a dalt. I una revolució d'idees, de maneres de fer. Per això ens van frenar, per això van dir que no era vàlid el referèndum. I per això van permetre que ens atonyinessin, perquè els catalans no podíem ser el mirall i reflex per altres nacions. Si deixem de ser nosaltres, tots nosaltres, les peces que fan moure la màquina, si ens qüestionem totes les coses, principalment perquè són peces que hem de fer moure una gran màquina, qui mourà la màquina? Qui aguantarà el sistema? I el que sí que queda clar, molt clar, és per què va marxar el president. El president va marxar per evitar una massacre. Perquè si la policia colonial, torno a dir, la policia colonial i no colonitzadora hagués detingut el president, què hagués passat? Com hauria reaccionat la gent? I els Mossos independentistes s'haguessin quedat creuats de mans? Ara ja sabem que la policia colonial mai ens protegirà, perquè han de respectar la llei. Ara tot torna a estar en mans dels polítics. Ens van desempoderar, perquè volen una mini revolució. Volen independència, sí, però a la seva manera, controlada, sense pèrdua de privilegis. Què passaria si en comptes de ser una democràcia representativa on votem i ja està, esperar 4 anys, passem a ser una democràcia participativa on la gent pot decidir sobre tot? Què passaria si decidim les normes per les que han de regir un partit polític o una Generalitat, un Ajuntament o un càrrec públic? Els partits encara estan espantats, perquè la gent no rendeix. Continuem, i ells estan perduts. La gent del carrer, la de l'1 d'octubre, demana unitat. I ells no escolten, cadascú vol el seu model de país. I no només això, posen per davant problemes personals dels que els ciutadans no en tenim pas cap culpa. Però en patim les conseqüències. No sabem què va passar entre Esquerra i PDeCAT, ni entre Puigdemont i Junqueras, però caldria recordar que són els partits els que estan al servei de les persones, o hi haurien d'estar. I han d'entendre's entre ells. És la seva obligació. Per això ens van portar fins on ens van portar. Cal que siguin generosos. A Espanya no ens escolten, ho sabem. La gent catalana allà no pintem res. Però és que aquí tampoc ens escolten els partits independentistes. Cadascú creu que la seva estratègia és la bona i no veuen que la força real és l'unitat. I és el que la gran majoria de la població està reclamant. Possiblement com un senyal d'esperança de que tornem a tenir la situació controlada i que no cadascú va fent la guerra per la seva banda. La gent necessita més que mai en aquests moments, després de tot el que hem passat, aquesta estabilitat i seguretat emocional.
I ara analitzem els partits polítics. Comencem per al PDeCAT. Les generals era un bon moment per separar PDeCAT de Junts per Cat. I Puigdemont ho ha intentat, és cert, ha apartat els convergents, però el PDeCAT encara està allà aguantant. És un supervivent de la política. Segur que tenen una idea molt diferent del que té el president Puigdemont, però és una qüestió de supervivència. S'ajunten per no desaparèixer. Puigdemont vol l'unitat realment, però mentre estigui el PDeCAT a dins és molt complicat. L'elecció dels candidats amb gent que està a la presó no ho trobo encertat, perquè ho considero un xantatge emocional. I no m'agrada votar, en certa manera coaccionat. L'injustícia dels presos, la gran injustícia dels presos, no hauria de ser utilitzada amb fins electoralistes, però aquesta és la meva opinió. No obstant, sí que trobo encertada la seva candidatura a les europees. Perquè quan els d'allà senten Puigdemont, es disparen totes les alarmes i es presenta a Europa. Ui, mama, por! Que pugui ser o no parlamentari és el de menys. L'important és posar en entredit de nou el Parlament Europeu i l'estat judicial espanyol. I Esquerra? Què li passa a Esquerra? És la gran desconeguda. Molta gent ens preguntem, però què li passa al partit de l'avi Macià? L'Oriol Junqueras rebutja totes les formes d'unitat. Totes. És ell. Ells apel·len a ampliar la base i això a mi em sona excuses. L'Oriol no es presenta per jugar amb el sentimentalisme, sinó com per dir, aquí estic jo, voteu-me a mi, i el que no està amb mi està en contra mi. El fet que ell estigui a la presó penso que no fa que entengui el que està demanant la gent en aquests moments. Viu en el seu món. I Esquerra no és Junqueras, perquè, per exemple, la Marta Rovira, que és una veu ara discordant, entén el que toca. Ara no és defensar ideologies, sinó el país. Però en Junqueras, nois, té molt de pes dins d'Esquerra. I arribem a la CUP, la meva gran esperança i també decepció. No anar a les generals, per molt tema estratègic, és un gran error, perquè penso que realment reflexarien el que vol la gent. I a Catalunya serien la força més votada. Moltíssima gent ja està cansada d'esperar diàleg i falses promeses, i les altres dues opcions són autonomistes. La CUP és la més coherent i directa en aquest sentit. I si guanyés el missatge a la ciutadania, quedaria molt clar. Seria una reafirmació de la República Catalana. Per sort, Poble Lliure, en coalició amb el Partit Pirata i Som Alternativa, es presenta. Però no té prous avals, necessita més avals. Així que, encara que no els voteu, ajudeu-los. Tot i que la CUP, quan algú fa alguna cosa que no li agrada, porta conseqüències. Voldria parlar també de primàries. He de dir que he intentat que es presentés a les generals. He fet l'impossible per intentar fer veure a la ANC, que és l'impulsora, que primàries podria aconseguir la unitat dels altres partits. Perquè una cosa és presentar-se a unes eleccions municipals i una altra en unes generals, on sí que és una competència. No calen grans programes, sinó objectius. I hi ha moltes opcions de sumar gent descontenta o desenganyada. Però no me n'he sortit. Diuen que tenim poc temps i que podria generar tensions dins de l'ANC internes i externes amb els partits. Tot és molt més fàcil quan hi ha una voluntat, però, nois, no n'hi ha. Primàries en unes generals podria ser el reflex del que és el poble, el que vol el poble. Prou d'autonomisme. És ben cert que a Madrid no hem de fer-hi res, però és que aquí acceptem i acatem tot el que diu Madrid. I, per tant, no es pot dir no fem res allà i després aquí fem sempre cas. Si desobeïm, però no fem veure que sí i després és que no. El que cal fer és ingovernable Espanya. No ens fa ells la vida impossible, doncs fem-ho nosaltres. Perquè si guanya el triumvirat, se'ns acaba tot. El gran error és no anar plegats a les generals. És un greu error. Us imagineu 30 diputats de peus al Congreso perquè demanen l'alliberament dels presos i el retorn dels exiliats, com va fer Xirinacs quan estava al Senat. I que el món i la gent es pregunti, i què fan aquesta gent en peus? O és que es demanen l'alliberament dels presos. Enteneu, ens hem de fer notar i fer veure constantment.
Els llaços, les manifestacions, les botifarrades, estan molt bé. Però a Madrid se'n riuen. Anar allà i fer-nos visibles al Congreso i corcots no us li deurà fer cap gràcia. I hem analitzat els partits. I ara arribem a la gent. Ai, la gent. Sincerament, no vivim la majoria tan malament com per arriscar tant. I ells ho saben. Si visquéssim malament, fa temps que seríem independents. Volem una independència, però, a veure, que caigui en cap de setmana, no molt tard, i que no em perdi el partit del Barça. És una independència a la carta. Els catalans no som gent d'acció, som de reacció. Toca l'ANC i 10.000 socis. Reaccionem davant l'atac, però no tenim iniciativa, la majoria. A mi, que em portin la independència a casa. La llibertat té un preu i hauríem de començar a plantejar-nos si volem ser independents dins només del nostre imaginari o realment si ho volem ser. Si ens quedem sense fer res, sense exigir el que volem als nostres governants, esperant plans mestres, pot ser que tot es vagi diluint i que quedi al final en l'oblit. I llavors tindrem el que ens mereixem, per covards, per còmodes i per conformistes. Però no oblidem mai que som els mateixos que vam defensar les urnes l'1 d'octubre davant de gent uniformada amb porres. Els que vam desafiar tot un estat obeint la nostra consciència. Els que vam sorprendre un govern català que pensava que no arribaríem a votar. I els que vam espantar, i molt, a Europa per la nostra determinació i valentia. Som els mateixos, i si ho vam fer un cop, ho podem tornar a fer, amb o sense polítics. Si volem unitat, demostrem-ho. Vam poder plantar cara a l'Estat i no podrem plantar cara a un govern autonomista amb els seus partits que van perduts i espantats? Ens van autoorganitzar sense ANC ni òmniums. Creeu a les xarxes un grup per fer una gran manifestació reclamant unitat. Nosaltres manem. Ja n'hi ha prou d'esperar. Si el poble pressiona, ells faran cas. Només ells es mouen quan el poble pressiona. I si no recordeu com en Mas es va fer independentista després de 2 manifestacions multitudinàries. President, posi les urnes! Es va veure obligat. Ells ens van tirar a un precipici, sense avaluar totes les opcions. I ara fan veure que no va amb ells, clar. Clar que va amb vosaltres. Clar que va amb vosaltres. Però ho he dit al principi, la gent ho pot tot. Li fan creure que no, que només és una peça, però no és veritat. El col·lectiu és el que fa que les coses canviïn. Moltes gràcies. Acte de sobirania. He viscut esclau 75 anys en uns països catalans ocupats per Espanya, per França i per Itàlia des de fa segles. He viscut lluitant contra aquesta esclavitud tots els anys de la meva vida adulta. Una nació esclava, com un individu esclau, és una vergonya de la humanitat i de l'univers. Però una nació mai no serà lliure si els seus fills no volen arriscar llur vida en el seu alliberament i defensa. Amics, accepteu-me aquest final absolut victoriós de la meva contesa per contrapuntar la covardia dels nostres líders, massificadors del poble. Avui, la meva nació esdevé sobirana absoluta en mi. Ells han perdut un esclau. Ella és una mica més lliure, perquè jo sóc amb vosaltres, amics.